Vall-de-Robrés s'estrena com a sede del Campionat Comarcal de Morra. El municipi s'afegeix així a l'auge que viu este joc tradicional al Matarranya, en cada vegada més participants i més cites al calendari. Este campionat forma part d'un circuit comarcal que passarà per Mont-roig el pròxim 28 de març. I ara, des de fa uns anys, l'impuls de la Morra està sent molt alt. Se fan dos campionats comarcals, un aquí a Vall-de-Robrés, l'altre serà a Mont-roig dins d'uns dies, dins d'unes setmanes, i després que són a la comarca del Matarranya, i després estan els altres dos comarcals de les comarques del Baix Aragó, que seran a Torrecilla i Valdealgorfa. La resposta de la gent ha estat molt positiva. A Vall-de-Robrés s'hi han vist jugadors del poble, però també de municipis de la vora. M'he trobat ara en gent de Torres d'Albarracín, de Cintorres, de Mont-roig, de Penyarroja, de Torrecilla, o sea, aunque sigui un campionat comarcal que se fa aquí a Vall-de-Robrés, la gent de la zona, de la comarca, també ve, bueno, ja et dic que és un classificatori per a l'intercomarcal, o sea, si te classifiques entre les 4 primeres parelles, pots donar el salto a un campionat de nivell superior, entonces la veritat és que està tenint èxit d'aquí del poble, per supost també, amics de diferents edats, de moltes generacions, també s'han apuntat per a poder competir. La Morra vol deixar enrere la imatge associada exclusivament a la festa nocturna, i és que este joc va molt més enllà de dir un número i allargar la mà. L'estratègia, l'agilitat mental i la capacitat d'observació són clave per a guanyar. Per això, ara reivindica com a patrimoni cultural i com una ferramenta de cohesió social. De fet, s'estan impulsant tallers a les escoles i diferents activitats per assegurar el relleu generacional. La relació de la Morra fa temps que se diu que és de joc de nit, de beure i de juerga, però ara han agarrat un àmbit cultural i a tota la zona del Matarranya, el que dic Baix Aragó, Castelló, molts pobles de Teruel, la Morra ja se juga com una tradició cultural que tenim aquí a la zona mediterrània i l'estem impulsant d'esta manera. El dilluns jo mateix en un company anem a fer un taller de Morra al col·legi per als xiquets de 6 anys. A Vall-de-Robrés es va veure un gran nivell, amb parelles de totes les edats i un gran ambient. A més, coincidint en la festa de Carnestoltes, molts participants van aprofitar per a competir disfressats. A la jornada també van col·laborar entitats locals, com ara el club de futbol, que va portar la barra per acabar d'arrodonir la festa.